COP. Hay ciertos viajes que solo a la vuelta se comienza a saber. María Zambrano. Sant Col, dalt del turó, vigila la diàspora. Com s'arraïmen futurs forasters al moll quan ja és tard per a tot. L'esperança és l'espectre d'un futur negat, sense viatge de retorn. El silenci irromp damunt d'aquell silenci i fa més espès el silenci. La mirada de l'anyell percudeix el dol de l'ànima, el silenci imposat pels assassins, la melangia d'una pregària abandonada. Un fragment de llum encén l'enigma, la mirada de l'anyell que perdurarà per sempre arreu.